Exterior. Carrer de New Babel. Nit. Carrer 66 amb el 43. Crec que és l'últim. Encara que hi hagi electricitat, els fanals de la ciutat són d'oli i s'han d'encendre un per un. Normalment aquesta tasca està encarregada a 2 o 3 persones en total, el que significa que quan s'han acabat d'encendre tots, el sol ja està il·luminant els maons dels edificis. Carrer 66 amb 44. Encès. La ciutat és maca quan tots són encesos, a l'alba, just abans que la maquinària torni a engegar-se i el soroll i el fum i les persones trenquin el moment de calma. Carrer 66 amb 45. Està apagat. Juraria que aquest ja el tenia fet. Bé, se'n tornem-hi. Se centren els fanals obrint-se, el foc encenent-se i els passos d'ella. Fa 2 mesos que es van endur a l'Alan. No he tingut temps per trobar-lo a faltar, però és estrany no tenir a ningú amb qui parlar. Mai. Avui és el primer dia que surto de casa en tot aquest temps. El que sí que està clar és que no m'he endarrerit ni un minut. Mai tornaré a perdre el temps. Pausa. Se segueix sentint els fanals. 17. Estic arribant al final del carrer. És curiós. El carreró que entra cap a l'esquerra també està apagat. Aquest segur que l'havia encès. Me'n recordo perquè a la paret hi ha la pintada d'un rellotge de butxaca daurat, enorme. Pintures de l'estat per recordar-nos la importància de seguir els horaris. És una feina reservada només a alguns ciutadans. Serà cosa d'algun dels meus companys? Ha entrat al meu quadrant a pagar-me'ls? Però per què? En acabar aquest carrer, veig que l'encara més estret carrer que entra a la dreta està també apagat. És estrany, però no tinc un altre que encendre'ls. Aquest camí em porta a una placeta minúscula que té un fanal més gran que els altres. Aquest també l'havia encès, n'estic segura. Al costat està el dibuix d'un conill amb un rellotge de paret. Els edificis d'aquesta placeta són tan alts que bloquegen la llum del sol. L'encenc, però torna a apagar-se. Quedo en la foscor un altre cop. Una ràfaga de vent em fa revolotejar el cabell. No sé d'on ve. Sento veus que xiu-xiuegen. Se senten les veus xiuxiuejant i les passes. He de sortir d'aquí. Torno a intentar encendre el fanal. Una ràfaga me l'apaga. Què voleu? Ho estic fent tot! El xiuxiueig incrementa. He de marxar, ja, però no puc deixar feina per fer. No aguantaré un altre mes d'hores extres. Es torna a apagar. Ara! Se senten passes corrents cap a la Susan. No! Negre. El sac de tela fa que em piqui la cara. No em resisteixo. Si volen agafar-me, m'agafaran igual. L'apertura d'una claveguera es tanca. Interior. Sala petita de la claveguera. Dia. Se sent la respiració entretallada de la Susan. Els xiuxiuejos persisteixen. Què voleu de mi? Us ho diré tot. M'és igual. Voleu respostes de qui? Del meu pare? Del meu germà? No m'importa, pregunteu. El xiuxiueig incrementa. Se sent el sac. Em treuen el sac del cap, però la foscor és tal que segueixo sense veure massa. Susan, que sóc el Sawyer. No som de l'estat, som part de l'Eixam. Et van parlar el teu pare algun cop de l'Eixam? No. Bé, tranquil·la. Estàs en bones mans. Em començo a deslligar lentament. L'olor és pràcticament insuportable. Perdona per les formes. Com comprendràs, no podíem simplement picar a la porta i parlar amb tu allà. Bé, ja vas veure com va anar pel teu germà, no? Sí, i no vull acabar com ell. Si no us sap greu, m'agradaria marxar. Ara mateix. He de dormir, demà treballo d'hora. No et preocupis per treballar, que nosaltres ens encarreguem. Pel que fa a marxar, de moment no podem deixar-te anar. Què voleu de mi? Vine amb nosaltres. T'ho anirem explicant. De moment, confia en nosaltres. Ni un pèl m'enfio. A la que pugui no em tornen a veure aquesta gent. I els penso denunciar a l'estat, i tant que sí. Vine aquí. Baixem per unes escales metàl·liques. Cada passa que baixo em posa més en tensió. Què et sembla? Davant dels meus ulls, una infinitat de petites cabanetes floten en les aigües de la claveguera.
trossos de fusta vella creen ponts improvisats perquè passin les desenes de persones d'un lloc a l'altre de la ciutat. Què és això? L'Eixam. Fa 40 anys que vivim al marge de l'estat. Com podem? No crec ni una paraula del que em diuen. Ningú pot viure al marge de l'estat. Arribem a baix, a dintre d'aquesta increïble ciutat subterrània. No puc evitar pensar que és una trampa. He d'escapar quan pugui. Vigila amb l'aigua! I l'olor, bé, no s'hi pot fer res. És cert, l'olor de merda i de pixat és més pungent, inclús ara que abans. Vine per aquí. Aquesta, com veus, és la zona de tendes. Aquí és on dormim i on passen els dies els qui no són del servei per l'Eixam. Malalts, gent gran, nens... Caminen per la zona trepitjant terra mullat. Se sent a persones al voltant. Hi ha una senyora donant de mamar a un bebè. Estan tots dos completament coberts de merda. De sobte els seus ulls blaus em miren. M'atravessen l'ànima. Al seu costat hi ha un nen d'uns 12 anys. Té una navalla a la mà i està tallant un dels trossos de fusta en forma de cavall. Ell també em mira. També la seva mirada m'impacta. No puc fer res més que mirar-lo també. Es tapa els ulls i mira de banda a banda. Se'ls destapa de sobte i fa veure que es sorprèn de veure'm. Riu. L'últim riure que vaig escoltar era el de l'Alan. Em tapo també els ulls jo, repetint el mateix joc. Torna a riure i em fa somriure a mi també. Ell continua tallant el seu cavall i a mi m'agafen del braç, tornant-me a la realitat. Per aquí, Susan! En Sawyer em porta a través d'un passadís i sortim a una zona amb centenars d'ordinadors posats un sobre l'altre. Controlant la zona, hi ha 6 o 7 homes amb llistes que els arriben fins als peus, que corren d'una banda a l'altra tocant cada ordinador al temps just. En un moment donat, un xiulet comença a sonar estrident. Un d'ells s'apropa a l'ordinador del que procedeix a solucionar el conflicte. Tenen les cares de totes les persones de l'Eixam a la paret. Aquests són els talps. S'encarreguen de totes les persones de la rebel·lió. Un dels talps, havent sentit això, li clava una estranya mirada a en Sawyer per sobre de les seves grosses ulleres. Bé, oficialment són les abelles obreres. Tothom els hi diu talps. Fan la feina de tots els membres de l'Eixam alhora, el que permet que els demés puguem fer les nostres funcions sense preocupar-nos de ser perseguits. A molts de nosaltres, de tota manera, ja ens donen per morts. Veig la meva cara a la paret. Com veus, ja hem procurat que la teva feina del dia estigui feta. No t'has de preocupar per res. Cada cop que diu que no em preocupi, perdo més la confiança. Que sí, Mike? Es dirigeix al tap que l'ha mirat abans estrany. En Mike fa que sí amb el cap i continua la seva feina. Continuem. No són les persones més sociables del grup. En Sawyer em porta per un altre passadís ple de merda. No veig el moment d'escapar i no se separa de mi. Sortim a una zona plena d'armes i equipaments. Ha arribat l'hora. Ara és quan em maten. Aquesta és la zona dels exploradors. Descobreixen noves zones on poder refugiar-nos, escarben per tenir més lloc i fan saber a tots els diferents grups on es troben aquests indrets. Vols saber com ho fan? Penso que m'ho explicarà de totes formes. T'hauràs fixat que venint cap aquí has vist més dibuixos de lo normal, no? Sí. Són els artistes. Una branca dels exploradors són els que pinten els dibuixos a les parets de l'estat. El truc està en què les manetes dels rellotges pintats... Bé, les manetes grans indiquen nous possibles assentaments i les dels minuts possibles búnquers de l'estat. Amb suficients pintades, qualsevol persona que forma part de la rebel·lió i sap això pot tenir un mapa prou concret de la ciutat. Ho entens? Vull marxar. Vull marxar. Tinc por de que m'agafin. Estic bé a casa. No et fies de nosaltres? Dels nostres talps? No és això. És que no sé què voleu de mi, Sawyer. No sé per què estic aquí. Espera fins... Ara ve el moment més important. Ara entendràs les coses. He demanat audiència amb la vella reina. La vella reina? Vol parlar amb tu, igual que volia parlar amb el teu germà. Per què?
Sé que té a veure amb el teu pare o... no ho sé. Jo no sé res. Bé, però és important que parlis amb ella. Ella pot tornar-nos al teu germà. Què? Llavors el teniu vosaltres, fills de... No! Ho sabia. No, està a l'edifici central de l'estat. I llavors, qui té a veure la senyora vella aquesta? Ens ha de donar llum verda per entrar A l'edifici central, a l'edifici central. Podem rescatar el teu germà, però necessitem que ens proporcioni equip, informació, plànols i altres... No sé si jo, justament jo hauria d'entrar? Que entrin els exploradors, no? A la vella reina la canvien cada dia de localització. M'han donat la nova. Només parlar amb ella i veiem després. Però és important que aconseguim els plànols, les directrius, les armes i el personal. no ho sé. Potser aquest home sí que vol rescatar l'Alan, però... que pesat que és. Sí, però Susan, la vella reina és... Va, anem. És per aquí? Sí. Interior. Habitació de la vella reina. La vella reina és un nom generós per la persona que presideix l'estància. I presideix també és un verb generós per descriure el que està fent. Es tracta d'una senyora pràcticament vegetal, amb un tub d'oxigen que va del nas al sostre, asseguda a una cadira de rodes improvisada. Porta unes ulleres de sol més grans que la seva cadira. Se sent la respiració aparatosa de la vella reina. Més aviat sembla la mosca reina. La reina de les mosques mortes. Bona tarda, la seva excel·lència. Un grup anarquista que tracta a la seva líder com un membre de la monarquia. L'absurd de tot plegat. Bona tarda, la seva excel·lència. No hi ha resposta. Aquesta és la Susan, la filla de... Sí. L'he portat per... Voldríem demanar-li entrar... El silenci es fa etern. No en traurem res d'aquesta senyora. Potser s'ha mort i ningú se n'ha donat. No. Les abelles no volen cap a les boques de serps. Està completament anada. Amb el degut respecte, crec que no. Necessitem a l'Alan per... El nostre pla... Recorda el que havíem de fer? Un altre silenci etern. Ja tenim a l'altra larva. Estan realment submergits en aquesta paranoia de les abelles. Un moment, jo sóc la larva? Senyora, estic a la seva disposició, senyora Vella, pel que calgui. Però, a canvi, ens agradaria... Els plànols. Els plànols. Hi ha un altre silenci incòmode. Els plànols del formiguer estan aquí, a sobre de la taula. La foscor no ens ho ha permès veure fins ara, però hi ha 2 rotllos enormes de paper que estan efectivament sobre la taula. Bé, farem el que calgui. La respiració de la reina comença a veure's dificultada, més que abans. Majestat. Majestat. La reina comença a hiperventilar amb força. Bé, crec que ara sí que és per preocupar-se. Sawyer, crec que hauríem de buscar algú. Guardes! Ajuda la reina! Entren 2 guardes i comencen a manipular els tubs de la reina, intentant que l'aire passi millor. Però res sembla millorar. Gas. Gas? Gas? De fora comencen a sentir-se crits. Què està passant? No ho sé. Susan, on vas? He sortit per la porta. L'aire se sent espès als meus pulmons. Bum! Una explosió, seguida de trossos de roca caient des de grans altures. I de sortir d'aquí ja. Acaba de col·lapsar tot el sostre per sobre del campament. El gas és... Susan! Susan! M'està seguint. No sé com perdre'l de vista. Les passes de la Susan són ràpides. Està respirant amb dificultat. Susan, espera! Quan em giro veig que porta màscara de gas. Que estrany. Començo a estar marejada. Esquerra, dreta, veig malament. No sé on estic, no sé on he d'anar. Estic intentant anar cap a una llum, que segurament serà la sortida de la claveguera. Tinc sort d'estar a la part de dalt. Potser tinc alguna possibilitat, si no em desmaio abans. Però amb el gas, la llum és difusa i em costa veure. Susan! Susan, para! Bum! Una altra part del sostre ha col·lapsat.
Tot el poblat està cridant, plorant, demanant ajut. Mama! Mama! A la part de baix, per sota meu, el nen d'abans. La seva mare està inconscient. Ell l'intenta despertar. Em paro en sec. Susan, per fi! On vas? No sé què s'ha apoderat de mi. Si baixo, no tornaré a pujar mai. Veig com els cossos van caient com quan tiren fum a un enxam d'abelles per robar-los l'animel. Els perpetradors d'aquesta feta deuen estar molt contents amb la ironia de tot plegat. Susan! Puja! Puja, que no hi ha res a fer-hi! Baixant per les escales de mà, noto cada cop més l'olor de sofre i... gingebre? No sé què és, però... Gira! Té raó. Del mareig quasi em deixo anar, però ja quasi estic. El caos és extrem. Gent passant a prop d'ella, crits, roques caient, gent plorant. El caos és extrem. Una persona passa corrents al meu costat. Hi ha roques que cauen per totes bandes i gent ferida a cada banda que miro. Mama! La Susan sembla que vagi embriagada. Vaig! Segueixo la seva veu. Hi ha un senyor al costat. Una roca li ha destruït les dues cames. Mama! El gas no em deixa veure 3 pams més enllà, però crec que estic a prop. Hola, com et dius? El to que utilitza i les paraules que escull semblen quasi surrealistes en contrast amb tot el que està succeint al voltant. Tom! Vine amb mi, Tom. No, la meva mama... En Tom està plorant desconsoladament. La teva mare està descansant. No, l'hem d'emportar. M'ha dit abans que ens trobaríem a la sortida. No sé ni què estic dient. El mareig és massa. Tot s'està enfosquint. No entenc per què el Tom està tan bé. Porta submergit en el gas molt més que jo. Vinga, Tom, anem. Susan, què cony fas? Vinga, va. Susan, vine! Intento agafar en Tom. Vinga, 1, 2 i 3. I tot es fa fosc de sobte. Un cos caient a terra. Silenci. El silenci s'allarga una estona. Se sent la respiració a través d'una màscara. No sé quant de temps ha passat. On estic? Sembla una canonada gran. Porto una màscara? Crec que sí. Sí que la porto. Què feies? Has estat a punt de morir. Estàs boja o què? El nen. M'aixeco com puc. Segueixo marejada. No abandonaré el nen. M'és igual el que digui l'abella aquest. Se sent una petita respiració. Em giro. I allà està, amb una màscara més gran que el seu cap. El nen. L'has salvat? Sí, l'he salvat. Bé, potser hauríem de sortir d'aquí. A sobre nostra hi ha una clara sortida. Puja'm, sisplau. Tinc una sorpresa per tu. Va a un racó fosc de la sala i agafa uns papers. Els plànols. I què fem amb això? Rescatar el teu germà? Et sembla poc? Al final, potser voldrà ajudar-me de veritat i tot, en Sawyer. Però no pot ser. És una bogeria. Colar-nos i treure a l'Alan és impossible. L'estat és massa poderós. Sawyer, Gràcies per tot, de veritat. No hi ha ningú al món que vulgui recuperar l'Alan tant com jo. però és que no vull anar a una missió suïcida i acabar com ell o el meu pare. Hi ha una cosa més que t'havia de donar. En Sawyer treu un petit paper d'entre els plànols. Què és aquest paper? Llegeix. Crec que queda poc fins que em detinguin. Necessito que cuideu de l'Alan i la Susan. Ells tenen la clau. És important que formin part de l'enxam. No confio en ningú més que en ells per tenir aquest poder. Només es tenen l'un a l'altre. Va ser Què vol dir l'última tot carta això? que ens va enviar el teu pare. Això era el que volia dir-te abans. El teu pare treballava per l'Estat, estava dissenyant una màquina que podia acabar amb la vida tal i com la coneixem. Mai no va acabar-la i ho va prolongar tot el que va poder perquè sabia el perill que suposaria. Finalment, abans de morir, va bloquejar-la amb un complex sistema de forma que ningú més que ell pogués utilitzar-la. Creiem que d'això parla la carta. Per això necessitàvem la llibreta verda del teu pare. Creiem que allà pot estar la clau de tot plegat. I ara la té l'Estat. Per això tanta urgència en recuperar l'Alan. Sí. També és un membre important, de l'Eixam, i bé, no crec que tinguem molta alternativa. Doncs fem-ho? Si el meu pare creia que frenar l'acció d'aquesta màquina era més important que la seva vida i la seguretat dels seus fills,
No tinc cap mena de dubte què és el que hem de fer. Hi ha un silenci. D'acord, però hem de córrer cap a un refugi. El nen no ens pot acompanyar. I tant que ens acompanya. Que només ens traurà temps, Susan. No és una guarderia, això. No, la veritat, les guarderies no tenen atacs amb gas. Va, som-hi. Es posa de genolls amb una mà preparada per impulsar-me cap a dalt. Rebufa. Quan estiguis a dalt, m'allargues la mà. Podràs amb mi? En un moment, amb un salt, em trobo ja a dalt. Em giro lentament. Vine, Tom. En Tom s'apropa a mi i l'estiro. Sense problemes, l'aconsegueixo pujar. Ara jo. Hi ha un silenci llarg. Susan? El Tom ve amb nosaltres durant tot el procés. Sí, fet. Som-hi, doncs. En Tom em dóna la mà i es tapa la cara amb la seva esquena. Ens n'anem d'aventura. Amb l'altra mà i amb l'ajut d'en Tom pugem amb bastants problemes en Sawyer. Gràcies. D'acord. I ara què? Comencen a sonar sirenes per totes bandes. Cada cop estan més a prop. Venen a acabar la feina. Hem trigat massa. És cert, desenes de camions s'apropen des de totes les direccions. Fi del segon capítol.